En l'exercici 3 de la pràctica 10 se'ns demana fer un bon model de loteria. Això consisteix en la LCD anar mostrant cada vegada que polsem el botó un nou número aleatori fins a completar el 5 que necessitem per a mostrar el bolet. És a dir, no anem a necessitar del LED, però sí anem a necessitar del botó. És per això que configurem el botó com a input pull-up. I això no ho necessitarem. A més, anem a posar així, per exemple, número premiat, perquè és el que va la cosa. Amb això, el primer que hem de fer és una variable auxiliar, que l'hem utilitzat en altra pràctica també, i no, disculpeu, seria un boolean button pressed, i seleccionem a 0, i això ens indicarà si el botó ha sigut apretat abans o no, quan comprovem a cada iteració l'estat del botó, que ho anem a fer amb digital read, obrim, tanquem, i així a l'else anem a posar que button pressed no. Posem la condició de si el botó ha sigut apretat amb anterioritat, i el primer que fem és dir, a veure, si és la primera vegada que has entrat, anem a indicar que ja ha sigut apretat. El següent, si volem treure 5 xifres, això vol dir que hem de repetir el procés diverses vegades. És per això que ens anem a recolzar en una variable que ens ajuda a comptar, que va ser xifra. De forma que cada vegada que entrem amb xifra anem a veure en quin valor està. Per això el primer cas serà el cas 0, que és en el que comencem. Augmentarem xifra al valor 1. Anem a posar el cursor un poc al centre a l'esquerra en l'LCD. El valor 5 de columna està prou centrat. I anem a printejar un valor aleatori en la LCD. Per això utilitzem la funció rand i li fiquem un mòdul 10 perquè siguin números del 0 al 9 enters. Per acabar, posem un break perquè no continue en cas de que hi haguem més opcions. I com són 5 xifres, seria de 0 a 4, 0, 1, 2, 3 i 4. Per tant, si estem en el cas 2, augmentarem a 2. Si estem en el cas 2, augmentarem a 3. Si estem en el cas 3, augmentarem a 4. I si estem en el cas 4, el següent pas que farem serà quan apretem limpiar la pantalla. Per tant, anem a fer un cas addicional, que és el cas de la xifra -1. Però això ho veurem més avant. El primer que anem a fer és posar aquest valor en fila 1, columna 5. La següent xifra serà en la columna 6, la següent en la 7, 8 i 9. I per a aquest cas -1, el que anem a fer és que la xifra següent serà 0, el LED correcte així, i el que anem a fer és esborrar tots els números que hi havia de l'anterior iteració. Per això posem 5 barres passadores, podeu posar més si voleu, no passa res. I amb això ens hauria de funcionar. Anem a comprovar-ho. M'ha aparegut un error, escrit merament switch.
Tornem a provar. Ara apareix que sí. Número premiat. Pressionem una vegada, apareix un número, tornem a apretar, 9. Si apretem ràpid també funciona, si mantenim funciona. Apretem. I si tornem a apretar, se queda en blanc. Per tant, té el comportament que esperàvem. Amb això acabem la pràctica 10 de LCDs.